Els pagesos de diferents comarques del voltant de Barcelona hem tornat a baixar un cop més a la capital. Durant 44 anys, des de la fundació del sindicat, ho hem fet moltíssimes vegades i per temes diferents. Però aquest cop és una qüestió especial. És una lluita col·lectiva per la independència en la qual nosaltres també fa anys que hi participem. I per tant, és un acte simbòlic fer cap a Barcelona per demostrar que els pagesos en aquest moment crític també som capaços de plantar cara, donar la cara i arribar fins al final. I demà passat, sobretot, passi el que passi, votar.